Aquesta és la cara que se li queda a una japonesa quan prova per primera vegada el formatge de Menorca. Té una textura completament diferent, aquest més sec, el sabor surt així. Aquest és l'efecte Menorca a Madrid Fusion. Entre ahir i avui, desenes de persones han provat el producte estrella de l'illa. Ahir gairebé es varen esgotar les existències, rere el mostrador. Que quan el tasten els agrada molt, però quan ja arribam en els curats, són guts que desconeixien i els encanta. I aquest és només el segon dia de Fira. Madrid Fusion és la cita gastronòmica més important d'Espanya i cada dia atreu a més de 3.500 visitants de tot el món. Avui capvespre la cuinera Elisabet Julien donarà a conèixer diverses receptes que tenen com a ingredient el formatge menorquí per donar a conèixer les possibilitats culinàries d'aquest aliment tan nostre.